Grau per grau, amb la Laura i la Jenny Grau. Un podcast per capgirar el termòmetre generacional. Cada dilluns a Spotify. G'day! G'day! Good morning, Mrs. Grau. Així ens començàvem les classes. Wow. Avui venim a parlar de l'escola, d'educació, les dues som mestres. Sí. Jo, de formació, no he exercit quasi mai a la vida, només les pràctiques de la uni i alguna classe particular. I tu, de professora d'anglès a acadèmies i a particulars des de fins a 1990 i pico. 85. 85. Sí. Molt bé. Pues això. Doncs tenim molta cosa a xerrar d'aquest tema, perquè és un tema que sempre ens fa discutir. Bueno, discutir. Bueno, debatre. Debatre. Discuss or exactly. Debate. Exactly, you told me the other day. Debatre, perquè creiem que, bueno, tenim opinions diferents d'algunes coses, no? Sí. Prejudicis creuats. Crec que si tinguéssim més diners, encara haguéssim anat a un col·le més car. Sí. Sí, sí. Sense vergonya, eh? Sí, sí, sí. Perquè haguessis anat a un col·le per parlar en anglès tot el rato. Un col·le d'aquests. Uah, m'hagués sí. mort. Sí, sí. Sort que eren pobres. Sí, sí. I jo pregunto, quin és el problema? Ja vols, ja vols fer, no vols fer-me el prejudici ni res, tu ja te la suda, no? Ja vas directament a la piscina. No, me la suda, no. Prejudicis, jo crec que tu penses que sóc més quadrada amb el tema de lo que realment sóc. Bueno, no m'estàs acabant de demostrar en aquest principi, però bueno, ja ho veurem. Quin és el problema? A veure, és que d'entrada jo, els referents que he tingut quan he sigut més gran, doncs des que he anat al CAU, des que he anat a la universitat pública a estudiar... Ojo, qui va portar al CAU? Jo sola, xavala, perquè quan anava com a tercera primària vaig dir la meva amiga va al CAU, vull anar al CAU, sí, i vas dir vale. Sí, però abans del CAU, en un altre poble, anaves a l'Esplai, que t'hi vaig portar jo. Bueno, la qüestió d'educació en el lleure, que generalment són espais en què es defensa lo públic. I m'ha quedat molt aquesta idea i la segueixo defensant i la seguiré defensant, que l'educació pública ha de ser per tothom, per rics, per pobres, per gent que vol parlar anglès i gent que no vol parlar anglès, i que ha de ser de qualitat i que tothom hi ha de tenir accés i que tothom ha d'anar a l'escola del seu barri. Per això em sap greu en l'ànima, tot i que no renego gens d'aquesta escola perquè no m'ha fet res dolent, vull dir, no he tingut cap mala experiència amb l'escola en si, però sí que és una cosa amb la qual no em sento identificada, a l'haver anat a una escola concertada. I encara hagués estat pitjor si haguéssim tingut més diners, imagina't. Bueno, però a veure, hem de parlar de... Estic totalment, totalment d'acord amb el que dius tu de l'escola pública. Totalment d'acord. Però... I la mostra del totalment d'acord és que quan veu que va a ESO, a la concertada, podia seguir dient, doncs aneu a fer batxillerat també a la concertada. Però el meu criteri era de que tard o d'hora, per ser pobres, acabaríem a la universitat o el que sigui públic, i per tant, tard o d'hora tenies d'entrar dintre del sistema públic, que jo no dic que sigui... Bueno, és que clar, és que aquí sí. la idea que bueno, per mi està malament és de base. És que no? Clar, bueno, a veure, bueno, segueix. No, és això, o sigui, quin problema hi ha amb lo públic? Jo t'he dit quin problema hi ha amb lo privat. A veure, jo el tema és, per exemple, tu m'has dit, si poguéssim pogut anar a una escola pagant més diners, no, per mi no es tracta de diners. Per mi es tracta, i aquí està el tema de la pública, per mi es tracta del tema de recursos i de lo que ofereix una escola o l'altra. Ja no cal que se li nomeni concertada, privada, pública... A veure, si jo et dic sí, haguessis anat a una escola on més es parlava d'anglès, era perquè el meu ideal és que haguessis estat immersió d'anglès. O sigui que l'escola oferís aquesta possibilitat. Que pot ser millor o pitjor, perquè tu ara m'argumentaràs doncs que això no és... Això és, com es diu això?
Inclusiu. Elite, no? Sí, exacte. Elitista, sí. Sí, vale, sí. No dic pas que no. No et dic pas que no. Però si tu em dius possibilitats, doncs pues, sí. Si tu em dius la pública ofereix això, cap problema. Però és que la pública no té cap necessitat d'oferir una escola amb immersió lingüística en anglès, però si feina tenim en defensar la immersió lingüística en català. Això és cert. Hòstia. Sí, això és cert. Va, vinga, vale. Següent. No, i després... Jo entenc que us hagi entrat al cap, perquè és tota la seva intenció, que l'escola privada té més recursos i, per tant, ofereix millor educació. Jo no i dic que... millor educació, no, doncs eh? Llavors, què estàs volent dir? A veure, és un eufemisme, és el mateix. M'estàs dient que l'educació és millor, que el servei és millor, que la qualitat és millor, en general. La qualitat, sí. Potser estic equivocat, eh? Jo no dic pas que no. Vale, però és que això és mentida. Vull dir, és mentida vale. En el sentit de que... hi ha un factor que no es parla mai quan es fan aquestes propagandes i aquests missatges, que és qui va a l'escola privada. Vale, nens va. Rics. Ah. Els nens rics, a casa seva, generalment sí. Tenen totes les atencions, tenen professors particulars, van a acadèmies d'anglès, tenen uns pares i mares que estan a darrere seu fent els deures i perquè treguin bones notes i perquè tal. Qui va a l'escola pública, una mica de tot hauria d'anar-hi, però sobretot la gent... que no té recursos, que té pares treballadors, que no passen per casa, que no els hi pagaran una acadèmia d'anglès i que els hi és igual, bueno, no és que els hi sigui igual, sinó que no poden fer res objectivament perquè aquells nens, doncs, a vegades, doncs, no agafin bicis o no estiguin bueno, al carrer o on sigui. Llavors, la diferència és la qualitat de l'educació? No, la diferència és la composició del grup. Si tu vas a classe amb companys de classe que tenen totes les atencions a casa... doncs més o menys et vas com contagiant d'aquests bons hàbits, d'aquest fer els deures, d'aquest voler treure bones notes, voler estudiar, tenir ganes d'aprendre, etc. Si tu, la companyia que tens és nens i nenes doncs, que potser tenen més dificultats perquè no tenen aquests estímuls a casa i perquè no tenen l'hàbit d'estudiar o de fer els deures del que sigui, sembla que llavors l'educació és pitjor, però és que no és així. L'educació és la mateixa per tothom, o inclús a vegades millor a la pública. El que passa és depèn a quin ritme o amb quins... bueno, això, doncs, amb quina qualitat pots fer la classe degut a la diversitat del grup. Vale. Potser començo per basar-me a on vaig anar a escola. I aquí potser és la base de lo que parteixo jo. Jo vaig anar a una escola pública tota la vida allà a Austràlia. Pública, que portava un uniforme, que això ja és un altre tema, però és igual, pública. Això. Era pública, els meus pares també eren... pobres, i per tant, vull dir, i a més, vull dir, ara un tema ja no era de pobres, també de la logística, no? També el tamany de l'escola és diferent. Vull dir, tu ja vas, quan vam anar a Uppsala, ja vas veure on anava jo a primària, on anava jo a secundària, no? Llavors, parteixo de que anàvem a una pública, però era una pública que tenien molts recursos. I bueno, aquí, això depèn del pressupost de l'Estat, també. Aquí està. Llavors, per mi, aquella pública era com una concertada en aquí. Jo quan anava a secundària hi havia una aula de home science. No una, no. Quatre. És que això que dius tampoc és real. Hi ha públiques que tenen unes aules increïbles. Hi havia una cuina. Hi havia cuines senceres. Hi havia laboratoris sencers. I ja t'estic dient, eren públiques. L'escola és pública. Segueix estant-hi. Vull dir, existeix. Segueix avui en dia, després de jo què sé, 50 anys. Llavors hi havia una biblioteca sencera. Llavors, bueno, les públiques no ho sé, no t'ho puc dir. Bueno, tu havies anat a la batxillerat a la pública i vaig veure doncs el que hi havia, no? Portes obertes, bla bla bla. Però clar, em parteixo d'això, de la qualitat de l'ensenyança en allà, que tenia jo, que em sento privilegiada, i a més, vull dir, era supermodern, vull dir, jo no hi els meus pares no em van comprar mai cap llibre de text. Això és un problema ja a nivell cultural de país, vull dir, que nosaltres a nivell d'estat no hem tingut la prioritat que jo crec que s'hauria de tenir l'escola pública i l'educació en general. Que vosaltres escriviu amb boli amb un llibre de text, per mi era com... però què m'esteu fent? I crec que vaig insistir en que tot tenia de ser en llapis, tot i que cada any comprava els llibres de text nous,
crec que veu, no veu, no vam reciclar gaire. Per què? Perquè és un tema de cultura, que dius, és que si recicles els llibres és que, mira, pobre, està borrant totes les pàgines perquè és que ja no s'ha d'escriure en els llibres de text. Bueno, és un tema cultural, això. Sí, home, és que amb sí, això puc estar d'acord. I, ara... bueno, i per tant, aquest tema cultural potser l'arrossego, la porto cap aquí i dic, concertada, pues, o això, la privada que t'he dit ara, doncs perquè, per això, perquè poso les dues a la balança i més o menys és equilibrat, perquè què passa amb la pública? Doncs que té menys recursos, jo dic en general, potser sí que... Jo crec que és mentida, bueno, o sigui, jo crec que és una cosa que a la privada li va de puta mare per vendre el seu producte, però en general és una mentida que molta gent s'ha cregut. Vull dir, crec que hi ha escoles públiques amb molt bones instal·lacions, si és el que preocupa les instal·lacions, amb molt bons projectes educatius i propostes engrescadores, i de fet et diré que quan més deteriorada la zona o el barri, a vegades, quan barris més complicats i amb més diversitat cultural i amb més diversitat econòmica o molt baix nivell econòmic i tal, millor són els projectes educatius de les escoles. Pot i això ser. És una cosa que o no se sap o no es vol saber. Pot ser, vull dir, amb això jo no puc opinar perquè no ho he viscut. L'únic que sento que de la vostra generació, doncs mestres que m'han anat explicant, perquè bueno, el tema d'educació aquí a casa sempre se'n parla molt, doncs justament per això, no? Per anar contrastant opinions, que no em tanco a cap, que només explico per on han vingut les opinions que tinc, no? Igual que l'organització d'un programa escolar, no? Que és un altre tema que moltes vegades no estem d'acord. Que, per exemple, jo a escola sempre explico que a secundària pues, bueno, hi havia 7 classes de, no sé, 30 nens o 35 a cada classe, i sempre explico doncs, que jo soc dolent de mates, ja està, soc dolent, i bueno, hi havia 7 classes de nivells, o sigui que a l'1 eren els cracs de mates i el 7 eren els que... No anaven a passar rato, vale, que ens entenguem. Doncs jo era 5, o sigui que... Però a mi no em desmotivava això, a mi em motivava, perquè ho reconeixien, i jo reconeixia que no era bona en mates, no m'obligava a ser, a fer el nivell de mates dels cracs de la primera classe, i al contrari, vull dir, era de les bones a dintre de la meva classe del nivell 5, i això pensava, bueno, doncs veus, mira, veus això? Com no sóc tan tonta? O sigui, el separar per nivells en general, jo et diria que no hi estic d'acord, però és veritat que el fet de fer-ho per assignatures potser és la manera que millor em sembla, vull dir... El problema que tenim aquí a Catalunya amb l'educació privada, i també hi ha escoles públiques que ho fan, eh? Però sobretot la privada, és que quan es fa categorització per nivells, es fa a totes les assignatures la mateixa. O sigui, hi ha 3 classes, no? La A, la B i la C, i a totes les assignatures vas a la mateixa. En canvi, això, si arriba a estar bé per algun motiu, és que al final la barreja és sempre, perquè tu anaves amb gent diferent a diferents assignatures, llavors no estaves limitada cada dia anar al mateix grup, a la mateixa aula, amb la mateixa gent. No, i a més amb l'oportunitat, o sigui, la motivació era que si treia bones notes d'aquella assignatura, en aquest cas mates, doncs potser, crec que va passar, ja no me'n recordo, potser el pròxim any, doncs, en comptes d'estar a mates 5, estava en mates 4. Vull dir, que, bueno, era allò de que dius, ai, no sé si vull estar en mateix 4 perquè seré de les dolentes de mateix 4 i prefereixo ser de les bones de mateix 5. Bueno, educació full competitiva, també, en plan, bueno, el teu objectiu és arribar al grup 1. No, que... el meu objectiu no era arribar al grup 1, el meu objectiu era no sentir-me el tonto o la tonta de la classe. Llavors, pues, clar, per exemple, amb una altra assignatura, com és anglès... Doncs que no era anglès en plan quan prens un idioma estranger, sinó que m'imagino com català i castellà, no? Doncs pues, anava al nivell 2, pues, i vaig acabar a nivell 1. Bueno, per què? Pues perquè se'm donava... Clar, però quin estigma tenia la gent que sempre a gairebé totes les assignatures anava als últims nivells? Sí. Però, bueno, però vols dir que aquest estigma no el tens igualment quan parles de...
que aquest és un altre tema, no? De què fas amb els nois que a tercer d'ESO està clar que estan perdent el temps i estan obligats a estar allà a ESO, a tercer d'ESO, quart d'ESO, perquè l'educació és obligatòria fins a finals de... Bueno, això és un... Llavors, això és un altre tema de com s'organitza l'educació obligatòria. Jo la veritat és que penso que tercer i quart d'ESO no hauria de ser... o sigui, no hauria de fer-se l'ESO, hauria de fer-se un altre tipus de programa on cadascú pogués aprofitar el temps una mica amb les coses que li interessen i amb les seves perspectives que té de futur. Però i demà el mateix estigma, no? Vull dir, però no només tercer i quart d'ESO, vull dir, jo t'estava preguntant, jo què sé, a tercer de primària, un pobre nen que sempre va a l'últim grup... No, això no passava, això, a primària. A primària hi havia quatre classes que passava el que se suposa que passa a les concertades, que no és... és no declarat. O sigui, hi havia els quatre grups... Però que tothom sabia qui eren, però com es deia ABCD, pues semblava que no, no? Correcte. Sí. Vull dir, jo vistes ara, sé que, vull dir, els de l'A, doncs, eren els alombreres del moment, i els de D, doncs, eren els que no eren gaire estudiosos, però no era oficial, diguéssim, i això està passant, i això passa ara, no sé, a la pública, però a la concertada, crec que quan fas aquests tres grups de mates, per dir què dius tu, pues, més o menys és això, no? Sí. O anglès. Sí, però bueno, és això. Si d'alguna manera s'ha de separar el grup de manera homogènia, ho faria per assignatures, però en general crec que no ajuda en res a segmentar els grups per nivells acadèmics. Jo, clar, jo et parlo de la meva experiència amb un altre país. Sí, l'únic que ajuda és per rebaixar ràtios, que és un gran problema que tenim en aquest país, que és no pots tenir 30 nens a la classe a cap edat, vull dir, impossible, i és una cosa que no s'està arreglant i que per molt que cada any obrin no sé quantes places, diu el departament que obre, que baixen dos nens, vull dir, és que no, és que han de ser la meitat les ràtios, sí, per anar bé. Sí. Llavors, l'únic que pot ajudar a vegades com desdoblar els grups i fer grups de nivell és amb això, però no amb la qualitat de l'educació, jo crec. Bueno. També hi ha un tema de quin és l'objectiu, no? Que suposo que ara... Mira, ja, entrem ja en aquest tema. Que és que jo crec que ha canviat molt de la teva generació a la nostra el fet de la funció de l'escola, o sigui, la funció de l'educació obligatòria, que és un problema, també, no dic que no sigui un problema. Però és veritat que ha girat molt del coneixement pur, o sigui, aprendre uns continguts de manera memorística quan nosaltres, bueno, quan vosaltres éreu petits. Sí, vomitar. Fins a ara el que es diu competències, que és la gran frase del Departament d'Educació. Bueno, aquestes paraules a mi... Bueno, són skills, són habilitats, o sigui, no és tant el coneixement i el memoritzar els rius de Catalunya i les comarques, no sé què, és que tu, amb totes les eines que tenim ara, a més tecnològiques, sí, siguis capaç de solucionar-te un problema. Sí. Llavors, què passa? I això d'una banda, i després, una altra cosa que s'ha incorporat molt positiva, crec, de la teva generació a la nostra, és que hi ha molta més atenció a la diversitat social, a problemes emocionals de l'alumnat, a integració, totes aquestes coses a nivell holístic de la persona que abans no es contemplaven. Ara, quin problema ens trobem? Que a l'haver donat atenció a totes aquestes coses que abans no se li donaven, molt importants, el coneixement ha perdut una mica de prioritat a l'escola. Bueno, i també perquè, vull dir, jo considero que si fas un canvi, ho has de fer canvi des del començament fins al final, no? Sí, o sigui, que comences a infantil, fas un sistema d'ensenyança, pot ser més tradicional, menys tradicional, més projectes, més digue-li com vulguis. Però si comences un sistema, jo considero que aquest sistema ha de seguir tot el mateix fil fins a l'universitat. I aquest no és, que penso, si no m'equivoco, doncs que no és així. Vull dir, hi ha sistemes, doncs, que, vale, a infantil sí, a primària sí, i de repent et xoques amb el sistema tradicional o més de memoritzar el que dius. Quan arribes a ESO, batxillerat, i a universitat ja, vamos, que tornes al sistema de sempre. Llavors dius, molt bé, a infantil i a primària, doncs tu has ensenyat uns nens d'una forma, no?, que experimenten, que jo sóc molt fan de
coses pràctiques, no? De sí. Dius, bueno, pues, si hem d'estudiar les capitals de, jo què sé, dels països, pues, fem alguna cosa amb intentar doncs, descobrir doncs, països, cultures, etc. I de passo, pues, a veure si ens en recordem algun capital d'algun país, perquè pues, cultura general, no? Però clar, si estem fent projectes i coses més pràctiques a infantil i a primària, i després, quan arribem a ESO, comencem en que pàgina 35 i 36 per demà tenim un examen sobre els... Segueixo aquest exemple, capitals de país, què hem fet? Estic totalment d'acord, i per a mi el remate d'això, vull dir, el recochineo total, és el sistema d'avaluació. Vull dir, tu no pots estar cada puto any, cada cop que canvia el conseller d'Educació, dient, progressa adequadament, no sé què, ara, no sé quan, ara no hi haurà notes, ara no sé què. I igualment arribes a segon de batxillerat a la selectivitat i dius, ui, per una dècima no he entrat a la carrera que volia. Exacte. Són tontos o què? És que clar, és que si tu vols canviar tot el sistema educatiu, em sembla molt bé, però canvio de començament a final, o evidentment no pots canviar un dia per l'altre, però que sigui progressiu i que sigui a tots els nivells. Clar, però el problema que té això és un topall de sistema. Vull dir, tornem a estar amb sempre el mateix, perdó per ser la comunista de sempre, però si el sistema és un sistema capitalista competitiu, en algun moment tu li has de posar paraules a aquesta competició. I ella es va fent de manera progressiva. Tu durant infantil i primària pots veure que no existeix la competició, no vivim en un sistema capitalista, tots som molt feliços i cooperem, però tu et vas apropant a l'edat adulta i veus que per entrar a la uni et demanaran una nota, per entrar a una feina et demanaran uns requisits, et demanaran que competeixis amb el del costat, hi haurà una avaluació estricta i amb uns criteris que segurament no seran tampoc els que t'aplicaria la teva profe d'infantil. Vale, llavors, per tant, pots com d'alguna manera entendre, tot i en que ja entenc, perquè estàs totalment contra, però d'alguna manera en el meu cap hi ha això, és a dir, bueno, doncs pues mira, si haguessin anat a una escola que tot és en anglès, per què? Perquè al fi de la història, encara que estic totalment d'acord amb tu, que qui va en aquella escola, doncs, són gent rics, que jo no ho soc, que jo, són gent que tenen molts recursos, moltes coses, que, bueno, molt bé, tot al contrari del que hi ha aquí a casa, però com que... Bueno, al contrari, bueno. Sí. Em projecto cap al futur i penso, quin serà, què estic oferint pel futur? I tant si m'agrada com si no, és el que acabes de dir tu, que acabarà sent competitiu, qui és el millor, qui tindrà la feina, la que parla 50.000 idiomes, el més guapo i el més ràpid, i el que, jo què sé, saps? Sí, però aquí també hi ha un tema de ser una mica... de tenir un pensament una mica més col·lectiu, perquè al final, evidentment, el sistema capitalista et porta al màxim individualisme i de que tu vols el millor per tu i pels teus fills. Però si tu saps, perquè tu saps, que nosaltres, perquè tenim la grandíssima sort de tenir-te com a mare i perquè no ens ha faltat mai de res, per molt dolent que sigui el grup o el professor o el material que fem servir un any al col·le, no ens anirà la vida, vale? Vull dir, més o menys, ens en sortirem i seguirem avançant i tindrem una vida més o menys digna i tal, el que estàs fent traient-nos d'una escola pública i portant-nos a una escola privada és que els nostres companys de l'escola pública tinguin que es degradi encara més un grup tancat. Exacte, que sigui encara més homogeni i que moltes vegades reuneix unes condicions socials molt més pobres i molt més precàries. Llavors, si tu com a persona que més o menys està bé vas a la pública, també estàs ajudant que aquell grup sigui un grup de més qualitat per tothom. Al final, la qualitat de l'educació i el poder estar, per exemple, una cosa tan senzilla com poder estar a classe cadascú amb el seu pupitre individual fent uns exercicis, això en una escola amb molta diversitat a vegades no és possible i s'han de buscar altres maneres de fer classe. I llavors, el que tu dius és que la qualitat que tu busques és com aquest ordre i aquest benestar i aquesta manera de fer les coses que no ve donada quan la gent té un nivell socioeconòmic alt. Però el meu criteri és que busco qualitat d'ensenyança, que aquí està a un altre tema, que és la qualitat del professorat. Però és que això també és una altra mentida del sistema privat. No, ara no estic parlant de pública o de privada o concertada, no? Estic parlant de l'educació en general. Fins fa poc
i em penso que amb això sí que estàs d'acord amb mi, fins fa poc, una de les alternatives, quan acabaves el batxillerat, què faràs? Doncs mira, com que no he arribat a la nota, el que diem de la competitivitat, doncs mira, vinga, mestre. No tothom pot ser mestre. Bueno, com que no sé què fer, o com que... Exacte, vull dir, no tothom pot ser mestre. Igual que no, tampoc estic d'acord en la manera que els de secundària, els mestres de secundària, arriben a ser mestres de secundària. Només amb el màster. Exacte. Vull dir que... Sostero aquest, del qual ningú aprèn res. Vale, doncs llavors, vull dir, tu... Oi que jo, bueno, crec que amb totes les professions tu tens de tenir un dot per aquella professió. Ja està. Llavors, vull dir, si la secundària, doncs tens professors que realment els interessa el progrés, no només de coneixements, i aquí a casa doncs, tenim dos de professors de secundària per poder-lo contrastar aquesta idea, no? Dius que no només t'estàs preocupant pels coneixements dels nens, sinó que tens 30 individus, si és que pots, amb aquells 30 individus, que cadascú, que hem parlat amb un altre d'això de la salut mental, cadascú té una motxilla ple de lo que porta des de casa, que cadascú pues, pot ser que vinguin de famílies bueno, o d'estructurats, que també hem parlat en un altre moment, o moderns, o digue-li com vulguis, però ja ens entenem. Que tens nivells d'ensenyança diferent, que tens moltes persones diferents i que no només és aprendre acabar un currículum. Llavors, si tens un professorat que s'interessa per motivar, i ara estic pensant sobretot a la secundària, motivar la gent jove, que avui en dia ja sempre ha sigut difícil motivar els adolescents, però crec que avui en dia ja és, vamos... Missió impossible. Exacte. Doncs trobar un professorat així i no un professorat que diu... Vinga, va, a veure, avui que toca ensenyar, bueno, pues, jo què sé, Revolució Francesa. Tu, vinga, hora del pati. Bueno, aquí entren els processos de selecció del personal, no? Vull dir, les OPOS, tota aquesta pantomima de que si aproves un examen d'un temari d'OPOS, terrible, i tens X mèrits, doncs guanyes unes places, i algú que potser és increïble com a mestre, doncs perquè no té temps d'estudiar per les OPOS, perquè és un sacrifici molt gran de temps, o perquè aquell dia estava nerviós i li anat malament, et quedes fora i tornes a estar interí i substitut i amb una inestabilitat laboral increïble que també et va menjant per dins. Vull dir, al final també et canses de dir... Collons, tio, una altra setmana esperant a que em nomenin, una altra cola diferent, una altra no sé què, i acabes cremant profes que ho fan molt bé. Jo crec que aquest és un dels temes, no? Que ser profe bueno, jo dic de secundària perquè sempre, jo sempre ho he dit i no tinc cap vergonya en dir-ho, que jo no podria ser. Jo trec el barret... No pot tothom. Jo trec el barret als professors de secundària, em tenen tota la meva admiració perquè jo tingués d'estar amb aquesta edat durant 5 hores al dia, és que hi haurien assassinats ja directament. Acabes cremat perquè jo amb l'anglès, amb classes d'anglès, ara no, perquè dic no, I'm sorry, but teenagers, no. Que et dediques a preparar unes classes i que en 5 minuts allò vola pels aires. I que acaba, i si això et passa un dia, no passa res. Però si això et passa cada dia, acabes dient, per què em tinc de matar a fer una classe del màxim de me possible sobre un tema avorridíssim, si tinc uns xavals doncs, que tenen tants altres temes a solucionar, doncs que els hi suda tres pepinos el filòsof aquest del Nietzsche, o com cony es diu, I acabes cremat i acabes dient, per què em tinc de matar? Vinga, va, pàgina 35, escriu-me aquí la teva opinió sobre això i andando. I a final de mes, a cobrar. Sí, no, és un problema, és un problema. Jo crec que hauria d'haver-hi, no sé com s'ha de fer, però inspeccions més dures o que el sistema de filtre fos un altre, que no fossin les OPOS que tenim ara...
o que hi hagués algun tipus de control més sever sobre què s'està fent a les aules. Passa que és un problema, perquè jo ho he vist això en directe quan he anat a fer pràctiques a les escoles, que és mestres que tenen queixes de famílies de fa anys i que totes les seves companyes et dirien el mateix, i que ja pot venir una inspecció aquell dia que, bueno, sí, si la mestra en qüestió és amiga de l'equip directiu, això per començar, i si la inspecció ve un dia o dos o una setmana sencera, vull dir, com vols detectar un frau aquí? No, clar, o algun tipus de tara? Demà vindrà l'inspector, corre, corre. Vull dir que ha de passar alguna molt greu perquè facin fora un funcionari d'una escola, i això és un problema, perquè hi ha un tap allà i una quantitat de recursos llançats a la brossa, i, bueno, i sobretot de nens i nenes que estan sent tractats menys del que es mereixen, no? La societat d'avui en dia no és la mateixa que quan jo vaig anar a escola. Està claríssim, per això estem parlant la teva generació i la meva boomer. Llavors, doncs... Això d'una banda, i després el nivell de l'acadèmia. Perquè jo crec, des de fora del que estic veient, que la universitat, també amb aquesta falsa idea, perquè és falsa, de vés a la uni que tindràs feina... Hi ha hagut molt negoci per part de les unis i s'ha devaluat moltíssim també el nivell d'implicació de l'alumnat, dels mestres, bueno, dels profes i del concepte de la universitat en general, que crec que ja no és un lloc on es cultiva el coneixement i la recerca i tot això, sinó que és un lloc que vas a treure't uns crèdits per acabar la puta carrera d'una vegada i a veure si et donen feina. Però clar, aquest no era l'objectiu de la universitat, bueno, en principi. Aquí està. Jo crec que l'equip de la qüestió és els objectius, no? I jo sempre he estat en favor de coses pràctiques, no? Un arquitecte, ara em fico on no sé, no? Però un arquitecte m'imagino que part de la seva carrera doncs deu ser dibuixant o amb el programa CAD o com es digui, de dissenyar cases, no? Per dir alguna cosa. Llavors, però jo crec que les universitats haurien de ser molt més pràctics. No, jo estava dient al revés, eh? Estaves dient al revés? Quan sí. Per què? Perquè, bueno, és que això és un altre tema que dona per un altre podcast, perquè ja se'ns ha acabat pràcticament el temps, però... Ja ho has dit tu. La idea boomer de vés a la universitat que tindràs feina està malament com a concepte, perquè la feina, que és la cosa pràctica... Sí. Però per què no, vas a la universitat? Per aprendre. Aprendre què? Coneixements, acadèmia, teories, recerca, per amoblar el pensament, per aprendre. O sigui, aprendre per aprendre perquè t'interessa aquell tema. Llavors, el fet de que tu ja vagis a la universitat amb un objectiu que no és aprendre, sinó que és obtenir un paper perquè et donin X feina, no. Ja estàs devaluant a fondo el concepte d'universitat, perquè saps que la gent que anirà allà va amb l'únic objectiu de tenir el títol, que li suden tres pepinos els coneixements i que tu també te la suden, perquè al final tu també acabes anant-hi per això. Pues, però potser l'enfoc està malament de la universitat, no? Originalment, la universitat era el que tu dius, no? Coneixements. El Exacte. Que vol estudiar filologia... Pues, s'ha de tornar, això. Vale. El que vol estudiar filologia és perquè li encanta l'assignatura i vol saber més. I potser el problema està en que durant els anys s'ha enfocat de tal manera que inclús en el meu cervell és que te'n vas a la universitat doncs per tindre coneixements i pràctica per poder treballar d'algun concret com és mestre. I si vols aprendre un ofici de forma pràctica, per això hi ha uns meravellosos graus superiors totalment devaluats per la societat, encara molts pares dient que anar a fer un grau superior és de tontos, quan és el lloc on t'ensenyen a aprendre un ofici de forma pràctica i, a més, molts cops fent pràctiques remunerades, cosa que a la uni és impossible que et puto paguin per fer una pràctica, i molts cops en empreses que després et contracten. Vull dir, si vols aprendre de forma pràctica i per aprendre un ofici, és que el lloc és el grau superior, no la universitat. Vale, bueno, doncs pues mira, et donaré el cas pràctic, és el meu. L'anècdota, o com dirien els cangurs i els tiktokers, story time. Quan jo vaig fer estudiar per ser infermera allà a Usàlia, vaig ser dels últims grups, que eren 3 anys, acabaves amb el diploma d'infermeria, estava a l'hospital
hi havia l'escola d'infermeria a l'hospital i feien blocs de teoria sobre, jo què sé, cardiologia, i després te n'anaves a l'hospital a treballar a cardiologia, per dir alguna cosa. Bueno, potser no era tan fantàsticament organitzat com això, però bueno. Què va passar? Que les fornades que van vindre després de mi van passar les infermeres a fer un grau a la universitat. I van afegir un any més, s'ho van treure la màniga. Van guanyar molt cash. Les infermeres venien a fer les pràctiques que nosaltres encara estàvem en l'últim any. Les infermeres de la universitat venien a fer pràctiques i què passava? Que ens fotíem d'elles perquè eren unes patates que no sabien res de res. I ara que tu dius això, clar, és justament això, que de repent la universitat s'ha convertit en el que abans era... el que acabes de dir tu. I amb només 2 anys. Per què? Perquè si en fas 4, doncs pots cobrar el doble de crèdits. Perquè la universitat és un negoci, actualment. La universitat pública, també. Bueno, doncs res, ja hem arreglat el món. Aquesta ha sigut heavy, eh? Sí, home, perquè som unes especialistes en aquest tema. Hombre, i podíem tirar un rato més. Re, noies, pues gràcies per escoltar-nos un dia més. A veure si algun dia canvia tot això. Sí. Vinga, apa. Que vagi bé. Bye.